abans hi havia pocs tipus de pa i ara hi ha infinitat de tipus de pa, no? És com tot, no? Que tot ha avançat molt. I ara la gent et demana inclús pans que tu, que portes molts anys en el món del pa, ni els coneixes. Pues com tot, perquè tot ha avançat molt i volen que, clar, que sigui per benefici de que porti omega 3, que reguli més l'intestí. La gent té molta informació de cara, jo m'imagino que es fiquen molt a internet i aleshores d'allà treuen la informació. Però bueno, el pa de tota la vida sempre estarà allà, que és el que utilitza més la gent, no? És el pa blanc amb la farina blanca, perquè la gent, sí, et demanen molt aquest tipus de pa, però sempre està la gent que quan li comences a explicar molta cosa et diu no, jo vull el pa tradicional, diguéssim. Sí que de llarga fermentació, doncs perquè la molla dura molt més i perquè és un pa que fermenta naturalment, no? No, la seva pròpia té una fermentació de 24 hores i això a la gent sí que els hi agrada de cara a comprar el pa. El pa és sa. Ara, sempre el pa que sigui completament natural, que no tingui cap tipus d'additius, ni conservants, ni colorants, ni aquests tipus de pa, doncs, que ara n'hi ha molts, no? Congelats, que no se sap ni els ingredients que tenen. O sigui, la farina, l'aigua, la sal i el llevat, no? Aquest és el tipus de pa que és sa. De cara als nanos, doncs, al dematí, un entrepanet, penso jo que és el millor, no? Que si et venen diversos pans tirats de preu, doncs ja se sap que no és un pa natural, perquè clar, tot el bon producte sempre encareix una mica, no? Però la persona que està acostumada a menjar pa del forn, quan menja pans d'aquests d'altra mena, de que no són naturals, al cap d'unes quantes hores que està cuit aquell pa, doncs es converteix com que ja no és, que ja no té aquella textura ni aquell cruixent que té que tenir el pa normal, no? Es queda, agafa molta humitat i es queda molt engomat. Aleshores, clar, el que està acostumat a comprar el pa de tota la vida en el seu forner, en el seu forn, se n'adona de seguida. La crisi porta a que la gent a vegades no es pugui permetre comprar bons pans, perquè clar, van molt ajustats i aleshores és l'únic que jo entendria que la gent canviés de concepte, no? Perquè si no, és millor menjar poc pa i bo que no pas molt i que sàpigues que no és sa. Sempre ja ho diuen, que quan anem al supermercat nosaltres hem de llegir els ingredients de lo que estem comprant, no? I clar, normalment la bolleria industrial, nosaltres en els nostres fills li volem donar lo més sa possible, això evidentment, més que a nosaltres mateixos. Aleshores, clar, la bolleria industrial sabem els ingredients que té i sí que surt molt barat per molta quantitat, però aquí hem d'anar al tanto. Més val, com he dit abans amb el pa, gastar una mica més o si no, menys quantitat, allò de dir en tant, però comprar una bona pastisseria.